Hola, mans de l'art. El que es coneix com a època blava de Picasso no és altra cosa que una convenció historiogràfica que pretén delimitar el primer període artístic netament personal de Picasso que respon a una sèrie de característiques més o menys definides. Però, malgrat l'etiqueta, no estem parlant d'una producció uniforme, sinó que més aviat d'un període que va des de l'any 1901 fins ben avançat al 1904, si bé la transició cap al període rosa és poc nítida i que està influït per recursos tècnics i iconogràfics de molts artistes i de diferents èpoques, ja siguin el Greco, Carrière, Puvy de Chavannes, Toulouse-Lautrec, Van Gogh, Steinlein o Gauguin, entre altres, la qual cosa posa de manifest la relació de l'obra de Picasso amb la dels seus contemporanis de París. La influència del Greco i de Gauguin es palesa en aquesta maternitat. Una mare bressola un nen nu amb les seves llargues extremitats plegades en una abraçada com si encara estigués al ventre. El cansament de la mare es compensa amb la serenitat del nen. Un paisatge acolorit de camps ondulats, en un d'ells algú que està conreant per donar vida nova, es desplega al fons en una làmina d'aigua blava intensa. El cel, fet de pinzellades ràpides, està inacabat. La mare i el nen es fan ressò de les representacions renaixentistes de la Mare de Déu i el nen i de la influència del Greco, que Picasso va veure en una visita a Toledo al gener del 1901 i es veuen les mans allargades de la mare. La model ha estat identificada com Germaine Loire Florentin, a qui va disparar Carles Casagemas abans de suïcidar-se. L'obra Jo Picasso és un autorretrat pintat l'any 1901, un jove de 19 anys que durant la seva segona estada a París al juny del 1901 va inaugurar la seva primera exposició a França a la Galeria Vollard. La primavera del 1901 va ser molt prolífica per a Picasso, pintant nombrosos llenços en un estudi de Montmartre. El quadre és un retrat extravagant i de colors vius que recorda Van Gogh, que representa l'artista amb una camisa blanca i una corbata taronja brillant sobre un fons blau. El títol del quadre es deriva de la inscripció feta per Picasso a la part superior esquerra del quadre. Ha estat descrit com un retrat fanfarró del segle XIX o com un dandi bohemi amb els cabells gruixuts i una mirada intensa. Picasso mira directament l'espectador amb una suprema confiança en si mateix, il·lustrat per la inscripció «Jo» en grans majúscules, afirmació que ha estat descrita com a desafiadora. El de Picasso era un jo a punt de trepitjar totes les convencions. Encara no havia entrat en el seu període blau, però ja podia pintar amb un poder extraordinari. Durant la tardor-hivern del 1901, a París, les tonalitats blavenques comencen a dominar la seva obra fins a esdevenir hegemòniques. Es pot veure, per exemple, a La Gomeuse, un quadre executat a la segona meitat del 1901 que destaca per la caricatura de Pere Magnac pintada al revers. Picasso, de 19 anys, compartia un estudi al Boulevard de Clichy, número 130, amb Pere Magnac. Era l'hereu d'una família d'industrials barcelonins, mecenes de les obres de disseny de Josep Maria Jujol, que de jove es va instal·lar a París, atret pel moviment cultural del moment. Magnac era un anarquista català que va treballar com a buscador de talents per a comerciants d'art. I li va proposar a Picasso ser el seu marxant, oferint-li 150 francs mensuals a canvi de la seva producció. A més de brindar-li un confort econòmic, una agenda de contactes i un aixopluc al seu propi apartament, el juny del 1901, Magnac va organitzar l'exposició de Picasso juntament amb el pintor basc Francisco Iturrino a la galeria d'Ambroise Vollard al carrer de Lafitte.
Una de les obres exposades fou precisament aquest retrat de Pere Manyac, titulat Petrus Manac, que figurava amb el número 3 del catàleg. En una primera versió, Picasso l'havia disfressat de torero, però finalment va repintar la tela i el va presentar amb camisa blanca, amb corbata de color granat, al·lusiu a la festa taurina, i dempeus, amb un aire de dandi. Picasso va trencar la seva relació professional amb Manyac al 1902, degut, entre d'altres, a l'excessiu control que exercia el marxant sobre Picasso, 13 anys més gran que el pintor, si bé Manyac va preparar a París una exposició de pintures i pastels a la galeria Berthe Weil de l'1 al 15 d'abril, amb obres de Picasso i Lemaire, i una altra al juny a la mateixa galeria amb obres de Picasso i de Matisse. Tornant a la Gomez, es tracta del retrat d'un nu, una artista de cabaret. La paraula Gomez era un argot sexualment carregat de l'època per descriure els cantants de cafè-concert i les seves cançons que anaven vestits d'una manera suggeridora. Reflecteix els plaers de la vida nocturna parisenca en la qual estaven immersos tant Picasso com Pere Manyac. La identitat de la model ens és desconeguda, però no li fa vergonya la seva nuesa i posa amb una franquesa sorprenent amb una sensació de desafiament. La va pintar al seu estudi del Boulevard de Clichy. Darrere de la dona es pot veure una pintura a la paret de l'estudi que sembla ser un llenç gran i blau que representa una figura que porta un vestit i mitges vermelles. És semblant al quadre nu amb mitges vermelles creat una mica abans. La model es mostra en primer pla a l'esquerra, el seu cos perfilat sobre un fons pla per donar èmfasi a la seva figura. El seu cos està representat amb tons de verd i ocre. El tema central de la imatge és la d'una dona que és alhora una sirena i una figura de solitud, que està enfonsada, donant una impressió d'esgotament físic i el seu rostre ofereix una expressió trista i contemplativa. Pot considerar-se una anticipació de les representacions de prostitutes sifilítiques i mares pobres del període blau. Al revers s'hi pot veure una caricatura de Pere Manyac, amb la inscripció «Recuerdo a Manyac en el dia de su santo», que demostra que el quadre estava pensat com a regal per a Manyac el dia del seu sant, que era el 29 de juny. La caricatura és intencionadament irreverent. El va representar de manera indecorosa, asexuat i disfressat d'egipci, nu, orinant-se al paisatge i amb un tocat amb les quatre barres catalanes en al·lusió al compromís polític nacionalista que Manyac sempre va defensar públicament, extrem que va comportar que fos controlat per la policia francesa, sota la sospita d'anarquista perillós i de retruc el mateix Picasso. S'entreveu com devia ser la vida de Picasso l'any 1901, quan acabava d'arribar a París i encara era un artista relativament empobrit. S'hi comprova la influència de Toulouse-Lautrec, tant en la temàtica com fins a cert punt en la tècnica. Però l'enfocament posterior de Picasso en figures aïllades i paletes restringides i tènues en les seves noves obres va enfatitzar la seva pròpia exploració del tema de la soledat i el seu interès per l'experimentació formal. La monocromia blava era matisada per marrons, ocres, verds o grocs, però sempre com a subalterns del blau. Aquest canvi va suposar un dels girs més sobtats i singulars de la carrera artística de Picasso. Es pot veure a l'habitació blava la imatge d'un dormitori amb una dona nua inclinada en un gibrell que és especialment notable, ja que ofereix una visió de l'habitatge de Picasso en aquell moment. Es tracta de l'estudi del propi Picasso, situat al número 130 del Boulevard de Clichy, un apartament situat a la planta superior extremadament petit, ja que només constava de dues habitacions i l'estudi també s'utilitzava com a sala d'estar, dormitori i bany.
Es poden veure diversos quadres penjats a la paret de l'apartament, inclòs un paisatge marí i el cartell de May Milton de Toulouse-Lautrec, que reflecteixen el nombre creixent de teles de Picasso i el desordre general a la vida real. Va pintar l'habitació blava en un període de la seva vida en què encara era un artista empobrit i lluitant. Tot i que va ser un artista prolífic en la seva joventut, les seves pintures blaves, malenconioses de gent pobra, no van crear gaire interès entre els compradors. Per tant, no es podia permetre el luxe de comprar nous llenços per a cada idea nova i per això reutilitzava els existents. Sota d'aquesta pintura, per exemple, hi ha un retrat d'un home amb barba amb una flor vermella a la camisa blanca. La pintura existent està pintada sobre una textura més pesada de les capes de pintura subjacents, revelant altres colors que són visibles sota la superfície. Aquests colors preexistents suggereixen que Picasso va pintar sobre el quadre anterior sense aplicar una capa intermèdia. La textura visible de les pinzellades amagades suggereix que la pintura original estava acabada i seca quan Picasso hi va pintar al damunt. Tampoc hi ha vernís ni brutícia entre les capes, fet que fa pensar que Picasso va pintar la segona composició poc després de la primera, en pocs mesos. Va utilitzar una àmplia paleta de pigments vius en la composició, incloent-hi el vermelló, el verd de crom, el groc de crom i el groc de cadmi. Va utilitzar predominantment el blau de Prússia per a les zones blaves, barrejat amb blanc de zinc per aplicar una varietat de tons blaus a la pintura. Però ja a la primavera del 1901 havia pintat La dona en blau, una obra que és per les seves dimensions i caràcter l'exemple més important i rotund dels quadres de cortesanes que va realitzar Picasso al 1901. En la seva indumentària contrasten la fosca camisa cenyida al cos amb l'enorme faldilla de mirinyac blanca amb sanefes brodades. El rostre triangular, acabat en una barbeta aguda, típica de les cortesanes d'aquell període, treu el cap entre un gran barret a la moda, amb adorns florals cridaners i un gran llaç blanc que deixa veure l'adorn daurat del collaret a joc amb les arracades. Recorda el bust de dona somrient, que encara té reminiscències de l'anterior puntillisme. La seva mà esquerra, enguantada, subjecta un parasol verd en una actitud imperiosa que reforça també la mirada. La faldilla, amb polissó, no es feia servir des de feia almenys una dècada, per la qual cosa la seva presència pot estar en relació amb la contemplació dels retrats femenins del segle d'or del Prado, o bé amb les representacions teatrals d'autors del barroc que van originar retrats en aquest estil de nombrosos pintors espanyols de l'època. La forma de papallona del llaç i les grans flors del barret que porten a un extrem fantàstic la moda del moment, són signes de feminitat oberta i exagerada. El peculiar vestit i el fulgor daurat de les joies, unit a les brillantors platejades del vestit, donen un caràcter d'icona preciós a la figura d'aquesta cortesana de luxe, realçat pels afalls i el coloret de la cara, que té qualitats de pastel, tècnica que Picasso va emprar sovint en aquella època en similars motius. Dividit en dues franges de manera molt concisa, presenta a la inferior un blau violaci intens i saturat, molt diferent del període que iniciaria l'artista alguns mesos després. És una obra realitzada a partir de records de la vida nocturna parisenca o imatges d'artistes com Toulouse-Lautrec i Théophile Stalen. Per a Picasso, va poder representar el costat perillós de la feminitat que, encarnat en la seva amiga Germaine Gargallo, havia contribuït al suïcidi de Casagemes. Aquest caràcter de fantasma de la imaginació que té la dona no va passar desapercebut als que van veure el retrat, com el pintor i gravador Ricardo Baroja, que el 1935 recordava la figura d'una dona fantasmagòrica. Ulls verds, llavis blaus,
enorme barret negre i gran mirinyac recamat amb floripondis molt decoratius. Pintada a la llum mesquina d'una espelma, era una vampiressa, una que ara es diria dona fatal. Picasso la va enviar a l'Exposició General de Belles Arts del 1901 de Madrid, que obria les portes el 29 d'abril, com si volgués exorcitzar la seva obsessió presentant-la al públic. A l'exposició, la pintura amb el títol d'una figura, amb el número 963 del catàleg, es va col·locar en el pitjor dels llocs possibles, l'anomenada Sala del Crim, a les galeries altes del Palau de l'Hipòdrom. I el quadre va passar inadvertit. Picasso va oblidar o va abandonar l'obra a Madrid quan va viatjar a Barcelona per preparar la seva exposició a la Galeria de Vollard. Per justificar la utilització del blau, Picasso es va referir al suïcidi del seu amic Casagemas. Deia: "Va ser pensant en Casagemas que vaig començar a pintar-ho tot en blau." I, de fet, alguna de les primeres manifestacions del blau foren un parell de retrats de Casagemas mort amb el senyal del tret a la templa que posà fi a la seva vida. A la tardor hivern del 1901, a la cambra freda del boulevard de Clichy i amb l'únic escalf del grup d'amics catalans que reunien a la Lorraine, al barri llatí, com ara Manolo Hugué, Fontbona, Sabartés i potser de tant en tant Juli González i Josep Dalmau, Picasso inicia una nova etapa. Com si, després d'haver fet un esforç per adaptar-se a un pretès esperit de París, un esperit de Belle Époque amb cocots, sopars de Chez Maxims, curses de cavalls, folies Bergère i rams de flors, s'adonés que li calia retornar a les bases sòlides del clima humà que ell mateix havia anat madurant a Barcelona. Per això, el 1901, un cop passada l'exposició a la Galeria Vollard, fou el gran moment de concreció de l'època blava. En aquests quadres veiem com sorgeix el món blau de la solitud silenciosa, dels pàries de la societat, malalts, invàlids, vells, captaires. Tant la realització com la temàtica o el sentiment del món, l'època blava, iniciada a París, deriva, però directament, de la tradició hispànica. També la influència del cinema mut va ser decisiva. És el triomf de l'atmosfera ambiental sobre l'antic clarobscur i sobre la policromia de l'impressionisme. Sovint es relaciona aquesta predilecció per les imatges de misèria, del patiment i de la desesperació tràgica amb les condicions de la vida de París de l'artista i amb la mort, com hem dit, del seu amic Casagemas, que es va suïcidar el 1901. No obstant, les fonts de les que s'alimenten l'època blava són més àmplies i profundes. Cal buscar-les en el clima social del moment, en l'atmosfera de la vida social de Barcelona i en la visió del món del mateix Picasso. Recordem que en aquells moments Barcelona era un dels santuaris del pensament anarquista revolucionari, on es reflectia la brutalitat dels contrastos socials i de la misèria de l'Espanya d'aquell moment. Aquest clima intel·lectual impregnava la vida barcelonina amb les discussions als clubs, les reunions i els mítings. En aquest ambient, en què allò que s'apreciava més era la llibertat i la independència, i en què la compassió pels humils s'imposava com a norma moral suprema, es van forjar les actituds vitals i les reaccions morals del jove Picasso. París no va proporcionar només al pintor un conjunt d'impressions artístiques noves. A més, li va revelar la cínica immoralitat de la societat, l'egoisme dels poderosos i la vida trista dels barris miserables. Visita hospitals, manicomis, hospicis i hi troba els herois dels seus quadres. Pobres, invàlids, desheretats, pàries de la societat en els seus llits ronyosos. Però no només és la compassió sentimental per ells allò que l'artista expressa en els seus quadres. El món blau del silenci pel qual es mouen els personatges és més que un símbol del patiment, també és un món de solitud orgullosa, de puresa moral. Exaltant la noblesa moral i la bellesa, Picasso expressa el seu menyspreu per la burgesia. De cop,
trobem un Picasso ja molt personal que no s'assembla a ningú, que sembla haver trobat un llenguatge propi. Bàsicament, és un retorn a la font, a les concepcions que havia encetat a la Barcelona modernista i que havia deixat de banda per dedicar-se al puntillisme. Ens cal recordar que una vegada, visitant les pintures romàniques del Museu de Barcelona amb Vidal Ventosa, Picasso n'hi va mostrar una de Santa Maria de Taüll i li va dir: «Veus? Això és lo mío». El nen amb colom o nena amb colom és una pintura clau per entendre l'evolució de l'artista des d'un impressionisme inicial a una estètica més matisada, que es pot apreciar en els traços regulars amb què Picasso dibuixa un nen que subjecta un colom en tons blaus i verds foscos. Marca un moment de transició cap a la que seria la seva etapa blava, quan amb tan sols 19 anys, en tornar de París, experimentava en nous estils i composicions. La influència del postimpressionisme, que es vivia en aquell moment a la capital francesa, va fer que alguna cosa canviés en la seva concepció artística. Gauguin, per exemple, va marcar l'estil del pintor malagueny, com es pot observar en els colors i traços d'aquest nen. La senzillesa ens mostra clars indicis de l'evolució pictòrica de l'artista a partir d'aquell moment. El protagonisme de l'obra és per a un nen, o bé una nena, amb els cabells curts de color gingebre, amb una bata blanca lligada a la cintura amb una faixa blava, que està subjectant un colom blanc amb les dues mans al costat d'una gran pilota de colors càlids, que contrasten amb les tonalitats de la resta del quadre, especialment amb el gran fons blau. Aquest fons està pintat de manera plana, com un cel blau abstracte i herba verda. Els elements de l'escena, com els cabells de la noia o del nen, la pilota i les plomes del colom, són suggerits per les seves formes, però mostren molt pocs detalls. La perspectiva està limitada i només explicitada pels braços de la noia o del nen i els plecs del seu vestit. Tècnicament, es va valer de traços gruixuts, simples i ferms, i d'una paleta de colors en què destaca l'harmonia dels tons clars blaus, grisencs i verdosos. Pot ser un experiment d'abstracció a causa de les formes simplificades i la reducció del detall. Presenta un estil simplificat i una pinzellada gruixuda que recorda a Van Gogh i a Gauguin. També es pot considerar com un comentari o crítica sobre la teoria del color, ja que mostra grans blocs de color. Els cabells, de color taronja brillant, es troben sobre un cel blau i el seu vestit blanc destaca sobre l'herba verda. Amb aquests elements, Picasso va trencar les convencions, potser com una manera de desafiar la generació més antiga d'artistes consolidats. S'hi dona una petita pèrdua de perspectiva que, encara que no seria característica de tota la seva etapa blava, sí que va ser determinant a la seva posterior etapa cubista. És un altre exemple dels seus esforços per condensar els missatges. La nena o el nen està reduït a allò essencial. El seu rostre apareix dibuixat amb pocs traços i la silueta és aplanada, però desprèn una forta intensitat emocional. Només l'acompanyen una pilota i un colom i correspon a un període de depuració de l'època blava. Pel que fa a les interpretacions, cal recordar que el pare de Picasso tenia cura d'un colomar i per això es creu que l'obra podria representar la melancolia i la innocència de la infància del mateix artista. Però també podria ser que el quadre representés el moment en què un infant rescata un colom del carrer molt abans que el colom esdevingués símbol de la pau. En aquest quadre, l'artista, que havia de revelar la seva violència masculina i interior en quadres de corrides de toros salvatges, mostra el seu costat dolç i amorós, una simple alegria de la vida. L'infant, amb una coloma, és, però, més revolucionari del que sembla. Té una claredat primitiva de la qual cap artista del segle XIX era capaç. A partir de les idees de Gauguin, aquesta pintura del jove Picasso
esclata en un nou llenguatge visual de total audàcia i franquesa humana. El colom esdevindrà una aportació personal de Picasso al simbolisme modern, una icona de la pau que havia de deixar volar durant la Guerra Freda. Les connotacions religioses de qualsevol imatge que inclogui una mare i un fill són inevitables i aquesta declaració icònica forma part d'una sèrie de madones pintades durant el període blau. Després de la seva visita a la presó hospital de Saint-Lazare, una institució per a prostitutes parisenques en malalties venèries, Picasso va produir una sèrie de quadres de mares indigents abraçant els seus fills petits. La seva experiència de primera mà d'aquest entorn sòrdid va informar de la malenconia induïda per la pobresa de moltes de les seves obres del període blau. La presó va ser, en alguns aspectes, el producte de les circumstàncies socials del París de principis de segle. La pobresa desesperada havia induït una prostitució extensiva que al seu torn va provocar la propagació de malalties venèries. Això va provocar, inevitablement, una pobresa més desesperada i molts dels reclusos de la presó de Saint-Lazare eren exprostitutes que patien aquestes malalties. La presó, molt coneguda en els seus temps, havia esdevingut objecte tant d'artistes com d'escriptors i fins i tot apareixia a les lletres de cançons populars cantades als cafès i cabarets de Montmartre. La mare i fill de Picasso representa un aspecte d'aquest empresonament que va molestar especialment l'artista, la presència de nens a la presó. La mare, identificable com una reclusa de Saint-Lazare pel seu capell blanc, és representada com una figura abjecta, la forma atenuada de la qual transmet una sensació de desesperació general. Tanmateix, Picasso ha deixat que una sensació d'esperança impregni l'obra a través de la seva evident al·lusió a la Mare de Déu amb el nen. Aquesta és la més gran d'aquest grup d'obres que daten del període blau. S'uneixen les preocupacions socials contemporànies amb un tema cristià emblemàtic. Les extremitats atenuades de la mare parlen de l'estudi minuciós de Picasso de l'obra d'artistes anteriors, especialment del Greco. Com moltes pintures, aquesta es va executar sobre un llenç reutilitzat i sota aquesta escena hi ha una altra composició. Es tracta d'un retrat de l'amic de Picasso, el poeta Max Jacob, que està assegut al seu estudi envoltat de llibres. Encara són visibles algunes evidències de la imatge, especialment els contorns de la cara, que és aproximadament de la mateixa mida que el cap de la mare i es troba per sobre dels genolls. Picasso combina repetidament els temes de la religió i la pobresa a mesura que el seu desenvolupament de la figura femenina s'allunya de les al·lusions sexuals englobades en les imatges de prostitutes cap a la representació més sacra de la figura materna. L'ús gairebé monocromàtic del blau en aquest període i la seva associació tradicional amb la Madonna es combinen de manera excel·lent per produir un conjunt d'imatges inquietants gairebé fantasmals. En particular, moltes de les dones del període blau estan inclinades com si portessin una gran càrrega emocional. Aquí, el maneig de l'espai té una sensació distintiva. L'estructura espacial està clarament definida i organitzada en bandes horitzontals, travessades per les línies verticals de la cadira. Aquesta quadrícula de línies es veu molt alterada pel moviment suau del cap inclinat amorosament de la mare besant el nen. La línia fluida es fa ressò en els plecs en cascada de l'embolcall de la mare, reconstruït en una figura semblant a l'obra La vida. L'estil altament expressiu recorda l'impacte de Van Gogh. El biògraf de Picasso, John Richardson, ha escrit que Van Gogh significava més per a Picasso que cap altre artista en els seus darrers anys. L'obra Mare i fill deriva clarament de les imatges que Van Gogh havia pintat de la dona i el nadó del seu amic, el carter Joseph Roulenc. La pintura Le Gourmet representa una nena trista, possiblement d'una família pobra, que menja la darrera gota d'estofat i un petit tros de pa.
o bé potser és un nen petit menjant amb avarícia d'un bol. Això i el fet que el nen o la nena estigui dret en lloc de seure a taula suggereix una falta de paciència. Pintada gairebé íntegrament amb tons blaus freds, l'escena es redueix a un nen o nena petita, una taula amb un bol i una cullera. El rosa viu dels seus llavis i les galtes i el marró dels seus cabells contrasten amb el blau de la resta de la imatge. Porta un vestit fins als genolls amb un drap ample enrotllat al coll amb els extrems que li cauen pel davant i l'esquena. Els mitjons, de color blau marí, arriben a la meitat de les cames i porta sabates fosques. El seu vestit, el drap al coll i les estovalles estan pintats en tons turquesa, blau cel i blau cobalt. El terra, al voltant de l'infant, és de color blau pàl·lid amb una zona blava més fosca que indica l'ombra projectada per la taula. Els camps blaus a la paret posterior, darrere de la noia o del nen, podrien ser cortines blaves al costat d'un pegat de paret marró a la cantonada superior esquerra. Una altra obra de finals del 1901, realitzada a París, és el retrat de Jaume Sabartés amb Pinsanàs, testimoni de la línia caricaturitzant amb què Picasso va retratar el seu amic. Sabartés és el més retratat de tots els amics de Picasso, té 7 retrats, des que es van conèixer i fins a la seva mort l'any 1968. Es va convertir en el seu secretari, confident, guardià i model. El pinta de cara, mirant directament l'espectador, en una posa i un format als quals l'artista va recórrer en diverses ocasions durant el període blau. Amb les ulleres de Pinsanàs i la boca torta, l'artista va voler copsar l'escèptica personalitat de Sabartés. El retrat va ser pintat al taller parisenc de Picasso, el número 130, com hem repetit, del Boulevard de Clichy, amb la presència del model, circumstància poc habitual en el procés de treball de l'artista, però que té un precedent conegut, ja que també va executar Poeta decadent tenint el seu amic al davant. Va ser fet del natural, va treballar dret, contràriament al seu costum de fer-ho assegut en una cadira baixa amb el llenç al punt més baix del cavallet, una postura incòmoda que Picasso deia que l'estimulava. En canvi, en adoptar la postura tradicional, dempeus, amb el model relativament a prop, davant i a la mateixa alçada, l'artista va fer un retrat de bust convencional, encara que amb els colors foscos, no naturalistes, característics de la paleta dels seus quadres més recents. Una radiografia ha revelat que aquest retrat va ser pintat sobre una altra obra en la qual Picasso representava una dona amb la còfia que duien les recluses de Saint-Lazare. A finals del 1901, a París, poc abans de tornar a Barcelona, ja va pintar alguns retrats femenins de les internes de la presó Hospital de Saint-Lazare, fruit de les visites que l'artista va fer a finals d'estiu del 1901 a aquesta presó hospital francesa de recluses tancades per ser tractades, com hem dit, de malalties venèries. Picasso mateix recordava el nom de la persona que l'autoritzà a accedir a les instal·lacions de la presó, el doctor Louis Julien. Per identificar les infectades, les monges que les cuidaven els posaven una còfia al cap que es nuava amb un cordill que sortia a l'altura de les orelles. A poc, la presència de la còfia anirà derivant cap al mocador. No sabem si per raons estètiques o perquè les recluses, a vegades, per manca de còfia, utilitzaven el mocador. Aquest canvi pot ser conseqüència d'una voluntat d'idealització, tal com Picasso va fer amb molts personatges de l'època blava. El mocador, d'aquesta manera, dignificaria la indignitat que arrossegava la còfia, diu el biògraf Richardson. Picasso no va trigar a idealitzar i estilitzar aquestes dones vulgars, es refereix a les prostitutes de Saint-Lazare, i transformar-les en verges manieristes d'exquisida sensibilitat i serenitat. El bonet es converteix així en un decorós tocat. També és de finals del 1901 la bebedora d'absenta, amb el cap cot i els braços encreuats sobre el pit, és el tema de la solitud,
representat mitjançant l'aïllament d'uns personatges més o menys anònims a l'interior d'un cafè. Picasso segueix el camí iniciat per Toulouse-Lautrec amb les escenes parisenques de cafè, tan amargament iròniques i de composició tan aguda. En l'estructura pictòrica d'aquesta obra també es nota la influència de Gauguin, de la seva paleta austera i concisa i del seu simbolisme de colors. Però Picasso imposa el seu propi accent dramàtic en les imatges de la tela. Allò que es presenta davant dels nostres ulls és el món tancat de la solitud. Aquesta dona en un cafè sembla com si hagués renunciat a tot contacte amb el que l'envolta per a enfonsar-se en un món interior de records i de meditacions. No era nou per als artistes de la capital francesa. Ja Degas i Toulouse-Lautrec havien utilitzat en algunes de les seves obres. Però en Picasso hi ha un sentit del drama molt diferent. El cafè, a diferència dels quadres dels seus col·legues, no té cap aspecte còmode ni acollidor. No hi ha bellesa en aquests llocs plens de fum. L'escena sembla comprimir la figura femenina a la qual es deixa sola al mig de la tela. La solitud que Degas i Lautrec plasmaven era totalment íntima i personal, lligada al personatge retratat. En Picasso, aquesta solitud encomana i impregna tot l'ambient. A la bebedora d'absenta, la figura és immòbil. La mà nerviosa es recargola al llarg del braç. Tot és irregular. Tot sembla recorregut per una forta tensió que aïlla profundament el subjecte. Aquesta dona, endormiscada a la taula d'un cafè, roman, com a tal, allunyada de l'espectador. És cert que la cadira, la taula i la copa continuen assenyalant l'escena com la realitat d'un cafè anònim. Però la dona no està exposada a aquest ambient, sinó que es recull en si mateixa, protegida pel seu somni. Tampoc que els seus vestits, al cobrir espatlles de roba gruixuda que l'envolta, no pertanyen a aquesta existència. És una realitat estilitzada la que ens presenta Picasso en aquesta tela i la figura embolcallada es pot comparar amb les ploraneres de l'art medieval tardà, que expressaven el dol i el dolor per la mort del seu sobirà. El cap de perfil que transpunta per la petxina de plecs boteruts de l'abric fa pensar en models antics, en figures de dol, per exemple, en relleus sepulcrals àtics. El nou coneixement del greco i de l'art gòtic tardà de Catalunya pogué reforçar aquesta estilització. Però segurament també els models del simbolisme el van influenciar, tant les obres de l'art anglès des de Blake fins als prerrafaelistes i Beardsley, com quadres de Gauguin, de Redon i de Munch. Tanmateix, allò que Picasso creà a partir d'ells ja no té res a veure amb aquest eclecticisme. Els quadres de l'època blava de Picasso constitueixen un capítol tardà, però autònom, dins de la pintura del simbolisme. El blau fred suggereix una tendència malenconiosa. Per això se'l pot considerar com a expressió del descoratjament d'una època sense identitat. La beguda d'absenta es va popularitzar a París pels soldats que tornaven de les campanyes colonials a Algèria. Cada dia, a les 5 de la tarda, l'hora verda reunia bebedors d'absenta a la recerca d'inspiració, salvació o consol. Entre ells hi havia Picasso. Així mateix, la pintura El Boc és un retrat del jove poeta Sabartés que assumeix tots els caràcters típics de l'estil de l'època que inaugura. Considerada com una de les primeres pintures corresponents a l'època blava, aquest retrat de l'escriptor Jaume Sabartés conté una història que, més enllà de veure el típic bebedor solitari que es mostra introspectiu, versa sobre l'enllaç entre aquests dos artistes i també sobre l'actitud i l'hàbit del gremi artístic més jove de Barcelona del segle XX. Per aquesta època, tots dos eren clients freqüents de la cerveseria Els Quatre Gats, on van conèixer molts intel·lectuals i dissidents catalans i on se li va donar a conèixer la política d'esquerres. Després d'haver estat testimoni de primera mà de la pobresa urbana provocada per la industrialització,
Picasso i els seus amics eren molt favorables a aquestes opinions d'esquerra. Aquest lloc, els Quatre Gats, va ser popular pels seus debats, exposicions, tertúlies literàries i altres esdeveniments de múltiples disciplines artístiques, però també per ser el primer lloc on Picasso va exposar individualment l'any 1900. Aquesta imatge resulta inquietant pel mal son que genera, la sensació de solitud, avorriment i tristesa, no només per l'expressió taciturna del model, sinó per la decisió del pintor en l'ús de tons blaus gairebé monocromàtics. Picasso havia observat, sense ser vist, el seu amic assegut en una tauleta en un cafè. Posteriorment, l'artista va pintar al seu estudi la imatge del seu amic que havia estudiat. Sabartés va qualificar aquesta peça de la manera següent: "Em sorprèn veure'm tal com ell m'ha sorprès en un fugaç moment del meu pas per la vida. Em veig, em miro a la tela i comprenc el que jo mateix he suggerit a la inquieta observació del meu amic, l'espectre de la meva soledat vista des de l'exterior. És gran la meva impressió en veure'm en aquest meravellós mirall blau. És com si un immens llac retingués una mica de mi perquè allà hi veig el meu reflex." Al començament, l'època blava és com en aquesta pintura molt gràfica i plana, de colors forts i pràcticament llisos. Després, ràpidament, anirà introduint-s'hi el tema dels vels i mantells, que tendirà a donar un cert relleu, una certa plasticitat a la massa dels personatges. Un dels temes recurrents d'aquest moment són una sèrie de pintures amb figures soles entaulades. En aquests dos saltimbanquis, Arlequí es mostra absent, pensatiu. La postura i el moviment de les mans són molt semblants als de l'Arlequí pensatiu del Metropolitan Museum de Nova York. Es va pintar abans del període blau o en els primers mesos. Les tonalitats blaves encara no hi dominen, encara que prevaldran a les futures obres de l'artista en els propers anys. Però els subjectes d'aquesta imatge ja semblen separats del món. L'Arlequí, girat de perfil, sembla completament immers en si mateix. I la dona, al costat, encara que de cara a l'espectador, mira com si el travessés. La cara inexpressiva, oculta pel maquillatge de teatre, l'absència d'un pentinat caracteritzador i el fons dividit en àmplies zones cromàtiques, acolorit i anònim alhora, són elements que coadjuven a la creació d'una atmosfera de gran soledat. Arlequí i la seva companya no es comuniquen ni podrien fer-ho atesa la composició escènica escollida per Picasso. Cadascun dels dos personatges està absort en els seus propis pensaments. Les mateixes copes, executades gairebé com en una naturalesa morta, independent de la resta de la composició, no entren en relació amb els dos saltimbanquis. La sensació de solitud que Picasso vol transmetre a través d'aquesta obra juvenil s'accentua encara més amb el color blau, que, a més de definir el fons, tenyeix el vestit d'Arlequí i les ombres sobre les cares. Aquest és un dels primers exemples de Picasso tractant el que es va convertir en un tema clau per a ell, el destí de l'individu creador. La imatge tràgica de l'artista ambulant simbolitza la gran càrrega que assumeix la gent que dedica la seva vida a l'art i als malentesos i burles amb què es troben. L'interès de Picasso pels marginats socials com els artistes de carrer o els saltimbanquis va aflorar des dels seus dies d'estudiant a Barcelona. Els intèrprets de carrer, com la figura de l'Arlequí, van representar per a Picasso el costat fosc de la ciutat i ocuparien un lloc destacat en la seva obra durant els propers anys. Els artistes errants, els artistes de carrer, simbolitzaven per a Picasso la llibertat interior d'una persona creativa i alhora eren el rebuig social d'aquestes persones la seva incapacitat per ocupar un lloc digne a la societat. Va veure amb els seus propis ulls com la pobresa de molta gent es va convertir en el revers del ràpid desenvolupament de les grans ciutats. Molt típica del primer moment i del període cabaret és la cortesana del collaret de pedreria, d'un arabès molt calculat, gairebé cartellista,
amb contorns foscos que separen els camps de color de les carnacions ocre clar, de reflexos blavosos, els cabells bruns o el capell groc, tot sobre el natural fons blau. A fi d'accentuar les possibilitats de la figura compacta, Picasso, igual que feia Nonell, desenvolupa el tema del cap cufat amb un vel o una mantellina i fins i tot el cos tot sencer embolicat amb un teixit gruixut com un gran mocador o l'envolvent d'una flassada. Els caps, una curiosa còfia blanca que té una bossa per al monyo i, per tant, sembla un barret frigi, sembla que és un tema que impressionà l'artista quan visità la presó de dones de Saint-Lazare. I va veure que aquest era el distintiu de les preses que tenien malalties venèries. L'artista, inspirant-se en aquestes dones i la seva particular indumentària, va realitzar diferents pintures entre les quals destaca la dona de la còfia. Una dona que pertany a aquest grup de captives, víctimes de la societat, que Picasso extreu d'aquell indret de sinistres passatges per situar-les davant de cortinatges o fons neutres. Aquests configuren un espai indefinit i atemporal. La descontextualització de les figures converteix la dona malalta, desesperançada i maltractada per la vida, en una dona que transpira una enorme sensibilitat i serenor. Estilísticament, la figura, de silueta perfilada, connecta amb les estilitzacions i amaneraments del Greco i amb la simplificació de Gauguin. Amb aquest també l'uneix l'ús i l'aprofitament plàstic del decorós tocat, el barret frigi en aquest cas. L'uniforme de les recluses, a més del singular barret, blanc per a les sifilítiques, està format per àmplies bruses ratllades en blanc i negre que Picasso sol substituir per hàbits blaus. La capa de pintura és molt gruixuda, amb pinzellades molt marcades. Els vels i mantells donen una certa plasticitat, ja no plana, i augmenten l'aspecte compacte dels personatges, que sovint apareixen asseguts a terra i ben encorbats, amb les mans amagades o ben enganxades a la massa del cos. Els ulls ja no són mig closos, ja són closos del tot. Sovint són una maternitat o una dona amb un infant, en moltes varietats d'actituds. El tema de la maternitat serveix per a completar el moviment encadenat, per a proporcionar al cap de la mare un receptacle de la seva energia que li retorna a través del cos del nen. Amb enginy, fins i tot un nus solitari sap encadenar-se, doblegant-se, assegut, posant els braços sobre els genolls i asseient-se sobre els peus. Encara arriba més als confins d'una mena de pintura religiosa, traduïda al materialisme, la pintura a vocació, que en realitat és com un comentari simbòlic a l'enterrament de Casagemes. A baix hi ha l'escena humana dels que ploren embolcallats amb vels al voltant del cadàver amortallat davant la tomba. A dalt, al cel, on sembla que el difunt hi arriba en un cavall blanc, surten a rebre la maternitat amb els infants que juguen i un grup de noies de la vida frívola, nues i amb mitges de colors. En aquest quadre, Picasso commemora la mort del seu amic. El quadre ofereix certes semblances amb l'enterrament del comte d'Orgaz, ja que hi ha una clara divisió entre el pla inferior o terrenal, on jeu el cadàver, i el pla superior o pla celestial. No obstant això, també hi ha grans diferències amb l'enterrament del comte d'Orgaz. A la part inferior apareixen diverses dones de dol vetllant el cadàver, mentre que a la part superior no trobem àngels, sants o figures religioses, sinó prostitutes, nens i dones. Picasso vol pintar el funeral del seu amic. Picasso no havia assistit ni al seu enterrament a Montmartre ni al funeral que es va fer a Barcelona. Un funeral que tampoc no es va poder celebrar amb honra per tractar-se d'un suïcida. Picasso pinta un paradís prostibulari on col·loca el seu amic, que arriba a cavall i on els àngels que el reben són dones nues amb mitges i de lliga en una apoteosi de morfina, absenta i prostíbuls, l'ambient on els dos amics van desenvolupar la seva amistat. Picasso intenta tornar a la vida el seu amic en un paradís hedonista, concupiscent i viciós.
a la zona superior, crea una visió del paradís en què allibera l'esperit turmentat del seu company i, de passada, exorcitza alguns dels seus dimonis en donar-li allò que no va tenir en vida. Al seu paradís particular, Casa Gemes apareix muntant un cavall blanc i amb una figura femenina nua que s'hi aferra de forma desesperada, Germaine. El gaudi de la passió, que el jove li va ser negat en vida, queda representada per mitjà de tres figures femenines nues vestides únicament amb unes sensuals mitges. Per acabar, una mare amb els dos fills petits insinua que el pintor, al cel, ha quedat alliberat de la seva impotència. Els personatges que apareixen als seus quadres en aquesta època presenten un perfil marcat, uns cossos deformats i allargats a la manera del Greco i transmeten un sentiment de melancolia, tristesa, misèria i abandonament. I solitud, sobretot una profunda solitud. Podem dir que el blau es transforma en els pinzells de Picasso en el color del plor i de la desesperació. A la dona amb serrell retrata una dona amb una expressió de dolor intensa i preocupada a la cara, que significa un dolor emocional intens, potser paral·lel al patiment personal de Picasso. Un autorretrat en blau, en el qual el rostre, lleugerament modelat per ombres blavoses, s'inscriu en l'arabesc senzill i pla de l'abric fos i el fons llis, és com un acomiadament d'aquesta primera etapa parisenca de l'època blava. Però, en realitat, el període blau es va desenvolupar sobretot a Catalunya i, de fet, les temàtiques centrals que adoptà Picasso transiten paral·lelament a les preocupacions plàstiques i socials d'artistes coetanis catalans de la generació postmodernista, sobretot d'Isidre Nonell. Entrem ara a l'any 1902. Pel gener del 1902 torna a Barcelona, on s'hi quedarà fins la tardor, i instal·lat l'estudi al número 10 del carrer Conde de la Salto, avui 9 de la Rambla, amb els seus amics Josep Rocarol i Àngel Fernández de Soto. Aquí desenvoluparà l'època blava, en certa manera paral·lela a l'època verda de Nonell. En Fernández de Soto va visitar els bordells de Barcelona, cosa que va quedar reflectida en una sèrie de dibuixos eròtics, entre els quals hi ha un dibuix dels germans Fernández de Soto, un dibuix a la tinta i aquarel·la d'Àngel Fernández de Soto amb una dona i escena eròtica, la Douleur. Si bé el tema d'aquest llenç és únic en la seva obra pintada, Picasso va fer desenes d'aquarel·les i dibuixos explícitament sexuals en els seus primers anys, especialment entre 1902 i 1903. De jove, no va amagar la seva promiscuïtat i sovint es va representar a si mateix en companyia de showgirls i prostitutes. Aquesta pintura, però, segueix sent inusual per la seva patent manca d'intensitat eròtica, la qual cosa és sorprenent provinent d'un jove d'una experiència sexual tan àmplia. Fins i tot, el mateix Picasso, perquè aquest és l'artista que està en el llit, no mira la dona. En canvi, aixeca el cap amb les dues mans per veure's reflectit en un mirall a través de la sala, adoptant la posa de les pintures de Majas de Goya al Museu del Prado de Madrid. Quan es va mostrar una fotografia d'aquest quadre cap als anys 60, Picasso va negar que l'hagués fet i el va descartar com una mala broma dels amics. Però investigacions recents han demostrat el contrari, que es tractava d'un dels dos quadres adquirits a Barcelona l'any 1912 pel marxant de Picasso, Daniel Henry Kahnweiler, de Benet Soler, la botiga de roba del qual freqüentava Picasso. Per tant, és bastant probable que Picasso hagués canviat el quadre per roba cap al 1903. A Barcelona, el blau adquireix una intensitat que no tenia a París. S'enriqueixen els registres temàtics i arriba a ser dominant. De tota manera, ja no es tracta d'un intens blau cobalt pur, com en els quadres parisencs, sinó d'un blau amb una forta tendència a tons ultramarins i verds, i també vers un vermell terrós. L'ús del blau
abastarà temàtiques com el paisatge, sobretot amb les vistes des dels terrats, pintades des del terrat de l'estudi que l'artista compartia al carrer Nou de la Rambla. La composició presenta dos plans. L'horitzó desdibuixat de l'entramat urbà i un primer terme dominat pel badalot amb la porta d'accés al terrat. La sòlida volumetria del primer pla contrasta amb la fràgil definició de les construccions més allunyades, el relleu de les quals tan sols s'endevina en la línia segmentada de l'horitzó. Es tracta de la visió d'un clar de lluna amb una forta càrrega poètica, on domina un blau modulat pels blancs i els negres per tal d'assolir el contrast entre clars i ombres. La serenor d'aquesta pintura contrasta amb el brugit que imperava pocs metres més avall, on hi havia l'adent concert, local de varietats que sovintejava Picasso. És el producte d'una actitud contemplativa sobre els espais quotidians d'un Picasso intimista. I també alguna natura morta, com la copa blava, on converteix una simple copa de vidre en un gerro en el qual reposa la flor. El vidre té un centelleig realçat en blanc i tocs de blau fosc, que li dona la total transparència i immaterialitat que accentuen el to misteriós i simbòlic de l'obra. A través seu, la visió s'allarga fins a l'opac mur blau del fons. Aquest color tenyeix tota la composició a excepció dels pètals vermells de la flor, que conserva el cor i els nervis blaus. Sota aquesta copa blava s'amaga la cara d'un home amb barba que sembla portar a la mà un ram de flors. Un estudi posterior ha revelat un segon rostre masculí. La radiografia descobreix que Picasso va arribar a signar aquesta obra subjacent a l'angle superior esquerre. Aquesta espècie de lliri, símbol de la decadència fenc de segle, la trobem el 1900 a la mà de Jaume Sabartés a Poeta decadent. Aquí contrasta el blau intens amb un toc vermell, recurs que serà pregona en altres obres del període, especialment a Maternitat vora el mar, també coneguda com La flor del mal, que camina majestuosa amb el nen als braços amb una insòlita flor vermella a la mà, que és com un fanal encès enmig de la blavor lunar que tot ho banya. Picasso va traslladar el tema de la mare i fill, tractat a finals de 1901, a la vora de la Mediterrània en més quadres. Aquest sembla il·lustrar el regal i l'amor maternal, una dona amb els ulls mig tancats arraulint el seu nounat. És una imatge silenciosa, similar al pobre pescador de Pivis de Chavannes, del qual deriva en part el seu tema. Una flor vermella en mans de la mare s'oposa a l'harmonia cromàtica dels blaus i verds i es pot entendre com un element clau, evocant una virginitat caiguda i el món de la prostitució. El cartell Sífilis, de Ramon Casas, de l'any 1900, utilitza la mateixa iconografia. La flor aporta així un segon nivell d'interpretació de la pintura que barreja amor material i prostitució, sagrat i profà, recurrent en les obres dels anys 1902-1903. La dedicatòria de dalt a l'esquerra, a el doctor Fontbona, també fa referència a l'ofici d'aquest artista i amic d'infància de Picasso, ginecòleg. L'estada barcelonina de Picasso, que va transcórrer des de mitjan gener del 1903 fins al 12 d'abril del 1904, quan se'n va anar de la ciutat definitivament per instal·lar-se a París, és el període de l'època blava més prolífic en retrats. Un dels més reeixits és aquest dedicat al seu amic Sebastià Junyent i Sans, pintor, il·lustrador, dissenyador i crític d'art per a publicacions tan destacades a l'època com el setmanari Joventut de clara orientació catalanista, i en el qual Picasso publicà algunes il·lustracions, sens dubte per mediació de Junyent. Econòmicament benestant, gràcies a una herència que li havia deixat el seu oncle, Junyent va ajudar Picasso en més d'una ocasió. Està documentat que li va pagar 3 mesos de lloguer del taller i que li va adquirir 20 dibuixos,
així com teles tan destacades de l'època blava com La vida, El vell jueu o El foll. Picasso immortalitzà l'amic i protector en aquesta tela amb un semblant melangiós que deriva indiscutiblement de la tonalitat blava que ho envaeix tot tret del rostre, il·luminat per pinzellades vermelles que tenyeixen de vida galtes i llavis. La figura imponent de Junyent, perfilada amb línies negres sumàries, presenta una delicada subtilesa en la figuració del rostre en general i dels cabells i la barba en particular, que contrasta amb la gran massa blava de l'abric, feta a cop de pinzellades fluïdes que reverberen en la taca regalimosa d'un blau més profund del fons, recurs mitjançant el qual Picasso fa emergir el rostre madur de l'amic que segueix amb la mirada els ulls de qui les guarda. En El bebedor d'absenta, Picasso mostra el seu amic de joventut, Ángel Fernández de Soto, assegut en una taula amb una gran copa d'absenta en primer pla, la beguda preferida de molts artistes de la Belle Époque, des de Toulouse-Lautrec fins a Paul Gauguin o Van Gogh, o poetes com Baudelaire, Rimbaud o Verlaine. Picasso es desinteressa de la identitat en sentit estricte per transmetre conceptes com la bellesa, la solitud, la melancolia, la malaltia o la vulnerabilitat. En definitiva, allò que amb els anys ha caracteritzat el cliché de l'època blava. Seran personatges que els trobem en els marges de la societat, o bé projecten una gran sensació de debilitat o bé entren de ple en el miserabilisme. En general, domina la individualització de la figura humana o grups familiars reduïts, parelles o mares amb fill. En bona part de les teles es detecta una experimentació amb la volumetria i una voluntat de tancament de l'espai pictòric a partir del blau, un color que ajuda a recloure els espais. L'any 1902 realitza la primera escultura, Dona asseguda, assessorat per l'escultor Emili Fontbona. Aquest retorn a Barcelona coincideix amb les visites a un local que esdevingué punt de trobada per a molts joves artistes i intel·lectuals de l'època, el Guayaba de Joan Vidal Ventosa, lloc de reunió d'artistes ubicat a la plaça de l'Oli número 4, on anaven Quim Borralleres, Teià, Luandre, Enric Jardí, els germans Ramon i Cinto Reventós, Feliu Elias, Josep Maria Folgui Torres i tants d'altres. Aquest local va néixer per la necessitat de tenir un estudi on treballar i per l'afany inquiet d'un grup d'estudiants. En el món picassià és conegut a causa de la famosa fotografia del 1906 on apareix Picasso i la seva companya Fernanda asseguts al costat de l'escriptor barceloní Ramon Reventós. El primer Guayaba estava situat enmig del garbuig de carrerons de la Barcelona Vella, que fou demolida l'any 1908 per obrir la Via Laietana. El local era un quart pis modest, però suficient perquè quatre xicots es decidissin a llogar-lo per 12 pessetes al mes i convertir-lo en estudi. La vinculació de Picasso amb el local li vingué, molt probablement, de la seva amistat amb un dels fundadors, Joan Vidal Ventosa. Sembla que Guayaba podria ser la deformació lúdica del mot alemany Walhall, adoptat com Walhalla, manllevat de la mitologia germànica i que designava el lloc de repòs dels herois després de la batalla. Picasso hi tractà Josep Maria Junoy, escriptor i crític d'art, i també Eugeni d'Ors, que va ser el primer a escriure un llibre monogràfic sobre Picasso el 1930 en edició francesa, així com a altres escriptors més o menys coneguts com ara Enric Jardí, Arnau Martínez Serinyà i el futur historiador de l'art Josep Ràfols. El segon Guayaba, el de la Riera de Sant Joan, hauria estat profusament decorat per Picasso. Les figures de dona captaire arraulida, l'asseguda a terra al peu de la paret meditativa, amb el cap a la mà, amb totes les línies de força recollides les unes en les altres, la totalment coberta que no mostra ni les mans adormida,
Les dones que expressen misèria a la cara xuclada i premen els braços sobre el pit o la cintura, de gana o de fred. La peripatètica cansada d'esperar, asseguda en un banc. La dona asseguda davant la taula del cafè, però ja no incitant o esqueixada com les de París, sinó fatigada, abatuda, vençuda per la son. La pobra dona al banc d'un jardí, amb l'infant sobre els genolls, que també es doblega de fatiga, són les imatges més característiques d'aquest moment. De la dona amb els braços creuats es desconeix el tema de la pintura, però es considera que és una interna de l'Hospital Presó Saint-Lazare de París. La pintura està catalogada com una de les pintures més cares després d'aconseguir un preu de 55 milions de dòlars a la subhasta de Christie's el 8 de novembre del 2000. És un retrat d'una dona asseguda en una cel·la de la presó. La imatge transmet una atmosfera de misèria i turment que s'aconsegueix amb la postura corporal de la dona i la cruesa del seu entorn. Els seus braços creuats i la seva mirada en blanc il·lustren el seu aïllament, mentre que la seva desconnexió física i emocional reflecteix el seu aïllament social. Es creu que la pintura es va iniciar a França a la segona meitat de 1901 i després es va traslladar a Barcelona, on Picasso va fer canvis en la composició. Això va ser confirmat per Ratjix, que va demostrar que Picasso havia repintat els cabells de la dona sobre una caputxa anterior. Es considera que el subjecte és una interna que recentment va intentar suïcidar-se i ara porta la mirada en blanc, però amenaçadora, d'aquells desgraciats que es van trobar a l'Hospital Presó de Saint-Lazare durant els primers anys del segle XX. Els temes religiosos es troben implícits a les dues germanes. Picasso va executar aquesta gran tela a l'estiu del 1902 a Barcelona. Representa un dels moments culminants de la seva pintura d'aquells anys en què la monocromia blava determinava l'estructura sencera de l'obra. Aquesta, encara que inacabada, és una de les pintures en què el tema de la prostitució i el de la mare amb el seu fill és narrat amb refinada senzillesa, dosificant els sentiments patètics. L'obra, les protagonistes de la qual són dues germanes, plasma amb dramàtica simplicitat la petició d'ajuda d'una que, malalta i amb el cap inclinat, es dirigeix a l'altra. Estan ubicades en un ambient de freda nit en el que sembla un pati de parets nues. Segons Mac Jacob, els personatges mostrarien, per contra, la trobada entre una prostituta i una jove mare. La primera, a l'esquerra, porta el mocador blanc que era obligatori per a les dones malaltes de sífilis que es recuperaven a l'hospital. La hipotètica mare, a la dreta, té als braços el seu fill, a qui només podem veure la mà i part del cap, i consola, abraçant-la, la prostituta malalta. Tant en la composició com en les robes, túniques o mantes per protegir-se del fred, peus descalços i cap cobert per un mocador, Picasso cita la iconografia mariana de la Visitació i recorda els frescos catalans del segle XIII que Picasso va tenir ocasió de veure al Manac. En l'execució dels plecs de la capa que porta la prostituta, es perceben les línies rígides i geomètriques de l'art gòtic, que contrasten amb les arrodonides que marquen els panxells i els genolls. Mac Jacob va criticar l'obra, dient que se centrava massa en els sentiments i l'ànima i no prou en la forma. En realitat, el patetisme, gràcies a la severitat de la composició i de l'actitud de les dues dones, és molt més contingut que a la sèrie de cecs i captaires d'obres anteriors. La tensió social és potser inevitable en obres que aborden de manera tan directa la indigència. La compassió de Picasso pels patiments dels pobres era sens dubte sincera, però hi ha una propensió a considerar-la exageradament. Seria tanmateix un error no establir vincles temptatius amb un corrent generalitzat de finals del segle XIX, l'elecció de temes socials amb rerefons simbolista.
No és fàcil conciliar un art socialment conscient amb els temes religiosos i sexuals pels quals Picasso sentia una viva atracció en aquesta època. Sabem que a París visitava assíduament l'hospital per a malalties venèries, que hi dibuixava i que freqüentava, com les prostitutes malaltes, un cafè de les immediacions. La seva intenció era, segons sembla, elevar aquest horror urbà i sexual a una escala superior i atemporal. El 1902 va escriure des de Barcelona a Mac Jacob: «Estic pintant un quadre a partir del dibuix que et vaig enviar. És un quadre d'una puta de Sant Lazar i una monja». Es referia a les dues germanes. Descalces, embolicades en túniques i en sòlides poses, aquestes dues dones recorden en certa manera una tosca escultura medieval. S'assemblen molt, i per tant la seva semblança física enmascara les seves naturaleses oposades. Aquesta obra es pren habitualment com una mena de meditació sobre la diferència o la similitud entre l'amor sagrat i l'amor profà, entre allò espiritual i allò sensual. Picasso va utilitzar el color monocromàtic per reforçar la sensació d'aïllament i desesperació a les seves pintures. L'ús dominant de tons blaus és especialment significatiu. Juan Eduardo Sirlot comenta que és un blau que ens fa pensar en la nit, però és més aviat el símbol de la protecció materna, del repòs i dels somnis oblidats per calmar els sofriments de les persones humils, que no pas del foscor poder hostil. Picasso, des de sempre, ha estat profundament humanitari i sensible al sofriment humà, i sembla que s'ha vist fortament impulsat a traduir-lo en pintura. El menjar del cec, del 1903, és un dels llenços més importants del període blau de Picasso. És una remarcable reafirmació del sagrament cristià, el ritual de tastar el pa i el vi per abocar la carn i la sang de Crist. Il·luminada amb la llum mística del Greco, la composició deriva la seva força del seu ambient escàs i la seva paleta limitada. Picasso va descriure el quadre en una carta al seu amic, el poeta francès Mac Jacob: «Estic pintant un cec a taula. Sosté un tros de pa a la mà esquerra i amb la mà dreta agafa una gerra de vi. Hi ha un gos a prop que el mira. Estic molt content amb ell, tot i que encara no està acabat». El cec, a falta de vista, desenvolupa altres sentits, dits allargats de la mà dreta, influència del Greco novament, que busquen una gerra de vi, mentre la mà esquerra pren un tros de pa. De nou, pobresa, solitud, impotència. No té tanta importància que els llenços siguin blaus com que siguin monocromàtics. La monocromia equival gairebé a la màxima restricció a la paleta d'un pintor. Es compon dels diferents graus tonals d'un únic color o de molts pocs colors en harmonia estreta, com són en aquest cas el blau i el verd. La tendència al monocromisme no significa en absolut que Picasso es limiti ara només a la coloració ambiental de clarobscur. La reducció en l'elecció dels colors té una comesa semblant a la de l'estilització formal, reforçar la intensitat de l'expressió. Només després de la peinture claire de l'impressionisme, amb el rebuig del clarobscur, la monocromia es converteix realment en una preocupació moderna. A partir d'aquell moment, és naturalista, simbòlica o, en data més tardana, literal. Aquestes distincions es corresponen en línies generals amb el grau de radicalisme amb què la monocromia es va adoptar de manera conscient. La monocromia naturalista està present en els boirosos llenços sobre el Tàmesi de Monet, coetanis, casualment, del període blau de Picasso, o, com el rètol indica, en llenços com ara Composició en blanc de Whistler. La monocromia simbolista, més propera a l'experiència i interessos de Picasso, es troba en pintors com Carrière.
La monocromia literal, en què el color i el quadre són autònoms, pertany pròpiament a l'abstracció. El precursor va ser Malevich, amb la seva obra del 1918, Blanc sobre fons blanc. Entre aquestes diferents tendències, Picasso s'enquadraria en el simbolisme. A Barcelona va arribar el moment del servei militar per a Picasso, a qui el seu oncle va donar les 2.000 pessetes necessàries per evitar el compliment del servei militar a l'octubre. La tardor de 1902 tornà a París amb Sebastià Junyer per tercera vegada i allà va compartir una habitació amb Mac Jacob. Vivien en la pobresa més extrema i sovint passaven gana. L'anterior èxit de Picasso no es va repetir i va ser incapaç de vendre els quadres. Els quadres d'aquest període, de caràcter no només malenconiós, sinó també ostensiblement abismal i ombrívol, no van trobar ressò entre el públic i els compradors. Aquesta tercera estada a París ve, doncs, marcada pel fracàs comercial. Mentre era a Barcelona, però, Magnac ja havia presentat dues exposicions d'obra seva a la galeria de Berthe Weil i ja a París, vivint al sòrdid hotel de Maroc o a la cambra del seu nou i gran amic Mac Jacob, va veure exposar obres seves. Però ell no va trobar la manera de sortir de la misèria més extrema, de la fam i del fred. Al desembre de 1902, Picasso es va mudar un temps a l'apartament de Mac Jacob al número 87 del Boulevard Voltaire. L'habitació només tenia un llit i Picasso treballava de nit i dormia de dia mentre Jacob treballava. Picasso no podia comprar teles i s'havia de limitar a dibuixar. Cal destacar l'evolució del nou tema masculí amb el venedor de vesc, acompanyat d'una nena petita, on desenvolupa una tipologia de vell decrèpit i barbut que ja no abandonarà mai. Un altre aspecte de l'obra feta a París és l'abundor de nus femenins i fins i tot d'escenes de parelles fent l'amor que trobem entre els seus dibuixos. Quan per fi va trobar comprador per a un d'ells, va fer servir els diners per tornar a Barcelona, on va romandre més d'un any. Massa temps lluny de París per a un artista als inicis de la seva carrera. I entrem a l'any 1903. Els primers dies del 1903 el tenim ja de nou a Barcelona, ciutat que no abandonarà fins a l'abril del 1904. Va retornar a l'estudi de la Riera de Sant Joan XVII, on s'instal·là amb Àngel Fernández de Soto, i més endavant ho feu al carrer del Comerç 28, el seu darrer estudi en aquesta ciutat. El 1903, la seva obra pren un caire diferent i s'hi combinen influències de la pintura espanyola manierista i del romànic, però també de l'art egipci o del greco-romà. Es podria afirmar que algunes composicions adquireixen un to parareligiós, gairebé de retaule, entre les que destaquen el vell jueu o el vell guitarrista. Durant el 1903 i fins l'abril del 1904, sembla que Picasso vulgui sistematitzar tota la temàtica blava que hem descrit en unes tipologies capaces d'assolir la categoria de mites. Són d'aquest moment el retrat de Sebastià Junyer amb una dona, els retrats de Benet Soler, un sastre de Barcelona que patrocinava joves artistes amb dificultats econòmiques, o el retrat de la senyora Soler, el de la família Soler, o vistes urbanes nocturnes com la de la Riera de Sant Joan o els terrats de Barcelona. Va fer diverses obres de tema semblant, mostrant amb diferents perspectives i usos del color les vistes del barri. Són perspectives urbanes elaborades amb una estructuració dels plans lineals que hi donen una visió molt arquitectònica. La pintura hi és distribuïda irregularment, té pinzellades carregades de matèria i d'altres de més lleugeres. L'artista combina la pinzellada curta i irregular amb la llarga, vertical i horitzontal, amb un perfil gruixut per al contorn de moltes de les edificacions. Sota la capa blava de terrats de Barcelona s'oculta una parella nua, pintada amb la tela en vertical, una parella que connecta amb l'obra La vida. L'artista
reutilitzava les seves teles i, més enllà de fer-ho com a solució davant la precarietat de mitjans, feia servir les seves obres anteriors també com un recurs plàstic. Moltes obres no serien com són si les hagués pintat sobre una tela en blanc. No aprofitava les teles, sinó que les transformava. Va deixar voluntàriament a la superfície de les seves obres vestigis materials que induïen a pensar que buscava oferir diferents nivells de lectura i convidar l'espectador a una percepció activa del seu procés creatiu. Reutilitzar pintures amb intenció és una cosa molt picassiana i ho va fer també en èpoques posteriors. Les obres del 1903, fetes a Barcelona, eleven a una notable monumentalitat el cant trist a la misèria. A La família dels captaires mostra l'home alt i flac, despentinat i sense afaitar, acompanyat de la dona amb mocador al cap i vestit que li ve gran, evidentment un vestit donat. Ella porta un infant als braços. Ell és sec i el condueix l'altre infant que camina. L'escena sembla ser a la platja, a una de les platges desolades on els més marginats tenien les barraques com la platja del Somorrostro. La idea de solitud i de fred que produeix la platja a l'hivern enmarca adequadament l'escena. Amb el títol La tragèdia, veiem l'horrible escena en què home i dona estan plantats en aquesta platja. No saben on anar. Estan l'un davant de l'altre, cots i descalços, i amb els braços premuts al cos. El nen pica de mans per escalfar-se. El tema del fred és molt important, però cal adonar-se que no és sols negatiu, sinó que és sovint l'ocasió de posar en valor l'escalf humà, com en el cas de La parella en un cafè, on els personatges tristos i vençuts tenen el consol d'estrenyer-se l'un contra l'altre. És també el cas del vell jueu, l'infant que menja el rossegó i el captaire també es consolen l'un a l'altre. El jueu pobre, sec, bandejat, és una figura abandonada a la sort amb un destí resignat. És una pintura protesta que convida a la comprensió i mostra el dolor humà. El vell no veu, però en contrast, els ulls malenconiosos ens estan dient: jo sí que veig les injustícies, la vida, la tristesa, el desemparament. És potser aquest nen al costat del vell qui posa una mica d'esperança en aquesta pintura. Hi ha el tema del guitarrista sec i el dibuix del sec. El protagonista és, una vegada més, un sec, un personatge marginat que Picasso dota d'altres sentits, tacte i oïda, i afegeix un consol, la música. Captaire i instrument formen un conjunt de contrast, formes rodones davant del cos angulós del protagonista, formes de torsió impossibles que abracen una guitarra. Amb la mà dreta sembla interpretar una melodia, mentre subjecta el pal amb l'esquerra i escolta l'harmonia que surt de les cordes. És potser una crida a l'observador que introdueix de cop en la marginació i el rebuig social, alhora que deixa oberta una porta a l'esperança, la música. Poc abans d'emprendre un nou viatge a París l'abril del 1904, Picasso va fer una sèrie de dibuixos imbuïts tots d'un caràcter simbolista que poden considerar-se la culminació de l'etapa barcelonina. Entre elles, el captaire, també anomenat el foll, que dedicà a Sebastià Junyent. Aquesta obra és una peça clau d'aquest període en el qual Picasso continua aprofundint en el món de la marginació i de la pobresa que caracteritzen l'època blava. El personatge connecta amb els captaires, els vells i els secs, que Picasso pinta i dibuixa profusament al llarg del 1903 i el 1904. Segons va manifestar l'artista a Josep Palau i Fabra, el personatge que apareix retratat en aquesta obra és aquella mena de foll que hi havia pels carrers de Barcelona. En aquesta aquarel·la, l'alienació i la bogeria del personatge s'accentuen amb la asimetria dels trets, la convergència de la cella i la boca, l'exagerat manierisme de la figura i la crispació dels membres esquelètics. Els cabells esbullats i la mirada alienada n'intensifiquen l'expressivitat del rostre.
El foll correspon probablement a l'obra que apareixia referenciada amb el número 39 al catàleg editat amb motiu de l'exposició col·lectiva celebrada a la Galeria de Berthe Weil a París del 24 d'octubre al 20 de novembre del 1904. I utilitza un llenguatge de marcats expressionisme i manierisme de clares reminiscències del Greco. L'estil original i personal del Greco, que es concreta en una tendència a l'allargament de les figures, a vegades fins al punt de desnaturalitzar-les, s'acusa notablement en aquest personatge picassià. El gust pel manierisme, gràcies al qual es trenquen els eixos convencionals de la composició i s'estableix una ruptura entre forma i funció, no es reflecteix només en el cos estilitzat, sinó també en els peus i les mans. Aquestes, molt desmesurades i esquelètiques, estan distorsionades i s'atansen a la cara, l'expressionisme de la qual deixa ben clar la malaltia de l'infeliç. I centra tota l'atenció dramàtica. Referint-se al Greco, Picasso manifesta a Brassailles: ja havia vist alguns dels seus quadres que m'havien admirat. Vaig decidir fer un viatge a Toledo i em va produir una profunda impressió. Si les meves figures de l'època blava s'estiren, probablement és per influència seva. La figura és contornejada amb un traç vigorós i a trossos subratllat. L'aquarel·la blava tenyeix suaument algunes zones del cos i traspassa, en alguns indrets, els límits del perfil humà per tenyir lleugerament punts del fons i simular l'ombres sobre un terra no definit. La maternitat és glossada en figures a la platja i en la pintura del nen malalt, també dita Desemparats, on es compleixen totes les lleis del moviment encadenat i del màxim de contactes, però on hi ha, a més, una vibració de la pinzellada que n'accentua l'aspecte afectiu. El tema de la maternitat és present en les diferents etapes de la producció artística de Picasso, per bé que amb més assiduïtat en les primeres èpoques. La gamma cromàtica blava d'aquest pastel crea una atmosfera freda i fosca, però dins d'aquesta, la lluminositat de les carnacions dels rostres dona vida als personatges. Els seus ulls arrodonits observen l'entorn en direccions i amb actituds diferents. La mare protegeix el nen amb el gest de recolliment de la mà i amb la roba que li cobreix el cap. El nen es mostra tranquil. Mentre que l'expressivitat de l'obra recau en les mirades del nen i de la mare, el seu caràcter simbòlic es manifesta en la mà de la dona, en la qual s'aprecia una certa influència del Greco. A l'època blava s'observa un interès renovat de Picasso per la contundència dels cossos, amb alguns trets pròxims al modelat clàssic i d'altres que se n'allunyen, com l'esmentada desproporció d'algunes formes, els volums escultòrics s'integren en la pintura. Desemparats suggereix una nova visió cap a la realitat social en què viu l'artista a principis del segle XX. Un nou humanisme en què la bellesa clàssica, entesa com a proporció ideal, desapareix, mentre que les emocions i els sentiments esdevenen l'essència. Una altra de les tipologies és la de la fam. Gairebé sembla una pintura religiosa, ja que la sopa dels pobres hi apareix com un regal meravellós, com en la pintura La sopa, que contraposa la mare en blau fosc, cansada i vençuda, a la filla en blau clar, encara mirant en l'aire amb esperança. Fa la tela com un baix relleu i intenta d'aconseguir l'equilibri i la unitat de la silueta de les dues figures femenines sobre un fons blau abstracte. En aquestes dues dones que s'inclinen amb humilitat l'una cap a l'altra, que gairebé s'abracen, hom nota la tristesa del patiment, una entesa mútua i silenciosa, un afecte mut i el perdó universal. En aquesta tela combina els temes de la religió i la pobresa que es repetiran sovint durant els 3 anys següents. Pinta de perfil sobre un fons llis una nena que rep, o potser entrega, un bol de sopa. En contrast amb el moviment vivaç de la nena,
L'altra figura apareix inclinada en actitud gairebé de prec o de súplica. Els seus gestos, tan poc realistes i tan al·lusius a la pintura religiosa, indueixen a pensar en una anunciació, i més concretament en el ritual eucarístic, si bé aquest no és un tema gaire comú en l'art. No hi ha dubte que en tot el període blau subjau un fosc corrent religiós, com s'observa en els nombrosos quadres que tenen per tema el grup mare i fill, caracteritzats, però, de manera convincent, com a maternitats secularitzades. A dues prostitutes en un bar, amb actituds claudicants al damunt de la barra, les dues dones es veuen des del darrere, i les formes contrapuntades dels caps i les esquenes corbes, així com el tamboret de la dreta, es destaquen sobre àrees amb un marcat contrast de llum i ombra. La voluntat de cloure les figures en elles mateixes, el cicle de l'energia que encadena les formes, troba un recurs impressionant en la sèrie d'imatges de dona vistes d'esquena, com el nu femení d'esquena, nítidament dibuixat amb un ferm i força gruixut contorn negre, vinclat, que enllaça els braços amb les cames i enfonsa el cap entre elles i en el qual ressalta una cabellera d'intens color negre. O en les maternitats d'esquena. Quan el seu amic Sebastià Junyer va demanar-li un dibuix per al seu diari El Liberal, relatiu a les festes de la Mercè de l'any 1902, Picasso va fer una gran composició a tota l'altura de la pàgina, abocant sota la silueta de Montjuïc els gegants, les cavalcades, les curses de braus o les comparses. Però allò que es fa remarcar és que el primer terme és format per la multitud vista d'esquena i el primeríssim terme hi ha la típica dona pobra embolicada amb un mantell, amb el cap cot sobre un petit infant i amb una nena corrent a l'altra mà. El retrat de Sebastià Junyer Vidal, del 1903, representa l'artista Sebastià Junyer al costat d'una dona no identificada. Picasso utilitza tons freds de blau i blau verd per diferenciar els dos temes i centrar l'atenció de l'obra en Vidal. El color atrevit, l'ús de la llum i la pinzellada detallada donen a Vidal un aspecte potent perquè el seu rostre esdevingui el punt focal de l'obra. El tractament que Picasso fa de la dona al seu costat és molt menys detallat. El seu ús de pinzellades soltes i colors suaus fa evident que la seva col·locació a l'obra només és per donar dimensió a la personalitat de Vidal. L'artista, de 22 anys, va canviar d'opinió mentre pintava aquest retrat, de manera que una imatge del seu amic bohemi abraçant un gos va ser substituïda per una d'ell amb una prostituta. El gos desaparegut a la falda de Vidal i un altre ajupit als seus peus només es van descobrir quan els investigadors van fer una fotografia de raig X de la pintura per saber què hi havia sota la seva superfície. Si els marginats, els captaires i alguns personatges aïllats com el venedor de vesc de Picasso recorden en certa mesura aquest art social, també és cert que exclou un tret comú i potser consubstancial a la tesi d'aquests artistes, la sensibilitat cap a la dignitat del treball. Els personatges de Picasso no treballen ni expressen cap queixa, simplement pateixen la desesperació de la felicitat. En realitat, Picasso, des d'aquest punt de vista, és més a prop del menys explícit dels pintors esmentats, Puvis de Chavannes, que, uns anys més tard, esdevindrà una figura important per a ell. En aquestes obres, l'artista sembla com si fes un desafiament al món dels rics i dels indiferents, dels potentats i dels hipòcrites. Picasso veia en els seus herois els portadors de veritats ocultes per a la majoria de mortals i només accessibles a la mirada interior, a la vida de l'esperit. No és per atzar que gairebé tots els personatges del període blau semblen invidents. Hom diria que no tenen cara. I és que viuen en un món interior. Llurs dits nerviosos, gòtics, no perceben la forma exterior dels objectes, sinó llur sentit ocult. El tema de l'amor humà,
que és el fons profund de tota aquesta mitologia, troba una imatge típica en les abraçades tristes. A París havia pintat abraçades brutals i en el passat hi ha abraçades tosques dels baixos fons. Però aquestes noves abraçades tristes són diferents. És el cas de l'abraçada amb l'home i la dona nus, pàl·lids, dintre l'atmosfera blavosa, que ja no tenen ganes d'estrènyer-se l'un contra l'altre, sinó que, fatigats i tristos, fan descansar cada un d'ells el cap al damunt de l'espatlla de l'altre. Amb unes dimensions poc habituals per a aquesta tècnica per al pintor, aquest representa un home i una dona nus entrellaçats en una habitació amb tons blaus i rosats. Si no distingim les cares d'aquests dos éssers, percebem sense cap mena de dubte que la dona està esperant un fill. Aquesta escena de gran tendresa no està exempta de la profunda melancolia que rega tot el període blau de Picasso. Es diu que Picasso va dir de l'abraçada: "El que vull és que de la meva pintura només es desprengui emoció." En l'abraçada és patent una tensió mòrbida, una atmosfera tràgica molt influïda per Van Gogh. A desgrat d'una certa ambigüitat de l'escena, Picasso s'esforça per formular aquí una idea que desenvoluparà més tard. És gràcies a l'amor entre els éssers humans que aquests es poden protegir contra l'adversitat i contra l'hostilitat del món exterior. La contrapartida de la pietat humana de tota la temàtica blava són les figures odioses que sempre són les dels explotadors, com l'alcavota bòrnia. L'obra sembla estar inspirada en un personatge real, el nom i l'adreça del qual figuraven al dors del llenç avui reentelat. Llegim: Carlota Valdivia, calle Conde Asalto 12, quart primera, escalera interior, marzo 1904. Tot i que s'ha sostingut que l'obra va ser realitzada el 1903, sembla més probable que sigui, com indica la inscripció, del març del 1904, època que assenyalaria el final del període blau. L'adreça esmentada a la inscripció és la de l'Eden Concert. L'escala interior havia de ser el domicili de la dona. Picasso la devia conèixer el 1904 i li va semblar adequada per pintar-la, cosa que va fer al final de la seva estada a Barcelona abans d'instal·lar-se a París. Representa una dona vella d'un sol ull, vestida de color fosc, mirant cap a l'espectador. És freda i distant, però hi ha alguna cosa amenaçadora en la seva expressió que ressona amb l'espectador. La senzillesa del seu color i l'economia de la seva línia fa que el retrat sigui comparable als retrats moderats i emotius del Greco. Picasso dibuixarà celestines al llarg de tota la seva vida, sobretot des del 1968, en gravats, esbossos i dibuixos. Però cap imprimeix tanta força com la bòrnia. L'ull blanc, contrastant amb el blau que predomina a l'obra, amb el que tanmateix ens mira, mostrant-nos una vida buida que espera la nostra resposta. S'ha especulat molt sobre quina és l'afecció ocular de la Celestina de Picasso. És una còrnia opaca, potser un glaucoma, o potser una cataracta, o alguna infecció o traumatisme. I és aquesta cicatriu a la cara, sigui quina sigui la causa, la que ens fa veure les cicatrius de la seva ànima. Aquest cap de dona va ser realitzat a Barcelona l'any 1903, tot i que s'ha suggerit que un dibuix del mateix model va ser executat per Picasso a París el desembre del 1902. La tela, de petit format, conté una imatge del bust d'una dona amb una bufanda al coll. Les línies dinàmiques indicaven la plasticitat de la cara reforçada per l'ús del color. Els traços llargs, aplicats amb energia, formen una gruixuda corona de cabells gruixuts, els quals emmarquen els ulls de la cantant amb la seva pesada tristesa, i la seva mirada fixa i sense veure. Predominen els tons verdosos, però també hi ha un toc de vermell apagat, el color sense alegria de la bufanda i dels llavis, com si la dona hagués fet algun gest impotent
per fugir del fred blau fosc. El suïcidi de Casagemas va continuar obsessionant Picasso, o certs aspectes d'ell, el seu caràcter, les circumstàncies de la seva mort, el seu art, la seva amistat, la mateixa edat, ocupaven l'atenció de Picasso de tal manera que va sentir el desig d'esplaiar-s'hi mitjançant la seva generalització. El 1903 pinta La vida, que esdevindrà l'obra major de l'època blava i la més important feta mai per Picasso a Catalunya. Malgrat que l'ús del blau s'allargarà fins al 1904, veurà el seu zènit amb aquesta obra que sintetitza per si mateixa bona part dels ítems que van caracteritzar el període, com són la parella, la solitud, la maternitat o l'amor. En el quadre de La vida, del 1903, considerat habitualment la principal obra del període blau, s'hi contraposen dos temes coneguts: el de la parella nua, dreta i enllaçada, i el de la maternitat pobra, enmantellada i peus nus. La parella evoca els trets de Carles Casagemas i de Germain, una relació que fou capaç de crear en l'home un enamorament que el dugué a l'intent d'assassinat i al suïcidi. Picasso va realitzar 4 esbossos preparatoris per al quadre, variant la composició de les figures almenys 2 vegades. Cal destacar que la figura masculina, que va començar sent un autorretrat, va acabar sent la del seu amic Carles Casagemas. La maternitat és ja una icona sistematitzada per Picasso amb el seu perfil sever i estatuari, modelat per la pobresa, que aquí apareix com una mena de repte del dolor contra la felicitat. L'escena passa en un estudi del pintor on un quadre evoca la tristesa de la solitud i l'altre el consol de l'escalf humà. El blau hi és discret, barrejat amb ocres, amb un verdós i amb un toc de lila. La dona es recolza abstreta i pensativa en l'espatlla d'ell, l'home, i ell assenyala el que han estat i seran: infantesa necessitada de recer i de falda materna, i maduresa camí de l'ancianitat. Amb la qual cosa, la vida ve a ser una mena d'antiga vanitas cristiana de les que es pintaven amb el títol de Les Tres Edats, i a les quals s'hi afegia l'amor o la bellesa, mostrant la pell de la seva decadència corporal. No es pot reduir, però, a una única preocupació, encara que el tràgic destí de Casagemas hi té un paper central. El mateix Picasso va defugir la interpretació de l'obra i va convidar els altres a fer-ho. Va dir: "No vaig ser jo qui va donar aquest títol al quadre. Per descomptat, no em vaig proposar pintar símbols. Només vaig pintar imatges que apareixien davant dels meus ulls. Són els altres els que han de buscar significats ocults." La vida és, en essència, una tela simbolista sobre el cicle de la vida que posa de manifest de manera eloqüent com es pot interrompre prematurament aquest cicle. La vida està ambientat en l'estudi d'un artista amb un aire vague, com les dues germanes d'arquitectura enclaustrada. Una noia nua s'abraça desconsoladament a l'artista, que assenyala en silenci cap al nen que sosté als braços una dona embolicada amb vestidures de mercats i abundants plecs. El posat de la parella nua, excepte pel vincle amb l'exterior establert mitjançant el gest cap al nen, s'assembla a la que veiem a l'abraçada, que va ser pintada a Barcelona i representa també una parella nua. En aquest cas, però, la dona està embarassada. A La vida, entre la parella i la mare, observem dos llenços en què gairebé no s'ha iniciat la feina, encara que els temes apareixen ja perfilats. En un, dues figures assegudes miren al capdavant amb expressió desolada. A l'altre, una figura que podria ser de sexe masculí o femení recolza el cap, els genolls aixecats. La postura és inconfusiblement fetal, i així s'al·ludeix artísticament a la impotència física de Casagemas, equiparada en cert sentit a la impotència artística. El quadre tracta d'una cursa truncada just quan aconseguia el vigor de la maduresa juvenil. La vida posa fi al període blau
per la senzilla raó que posa èmfasi en la frustració de l'esperança artística en la mateixa mesura que en la representació compassiva de les afliccions irremeiables dels altres. Durant el període blau, Picasso no havia inclòs entre els seus personatges cap artista, i un dels esbossos preparatoris per a la vida mostra que al principi va pensar pintar-se a si mateix en el paper central d'aquesta tela. El període blau va durar molt de temps, i com més es perllongava, menys quadres pintava Picasso i menys evolucionava com a artista. La vida és una tela personal i alhora un homenatge a allò que ja és passat, i la seva significació artística té molt a veure amb la nova percepció de Picasso del seu propi camí. No suposa un gran pas endavant a la seva carrera, però marca un punt de ruptura. Cap a finals del 1903, Picasso va començar a pensar que només establint-se permanentment a França, la seva reputació superaria les fronteres d'Espanya. Es va traslladar a l'estudi de l'escultor Pablo Gargallo, que en aquell moment era a París, al número 28 del carrer Comerç de Barcelona, on va finalitzar l'Alcabota i va començar un nou retrat de Jaume Sabartés, que va finalitzar a la primavera de 1904. I entrem ara a l'any 1904. El 13 d'abril de 1904, amb Sebastià Junyer Vidal, Picasso torna a París per quarta vegada. Fou el moment en què s'instal·là al Bateau Lavoir, un estudi de la plaça Gavignan a Montmartre, batejat així per Mac Jacob. Era un edifici complicat i múltiple, on havia treballat Renoir i on llavors vivia Van Dongen i possiblement Joaquim Sunyer. A Picasso li cedí Paco Durio. El punt de reunió dels amics, on cadascú intentava destacar-se pels vestits o actituds sorprenents, era la taverna del Lapin Agil, a la Rue de Sol. Clovis Sagot, vell pallasso passat a marxant, s'afegí als que ja s'havien interessat per ell i alguns col·leccionistes començaren a visitar-lo al Bateau Lavoir. Des de l'abril del 1904, Picasso visqué a París, aquesta vegada decidit a quedar-s'hi. Amb 22 anys va pintar la planxadora, cansada, que s'encorba sobre la pols, que recull l'energia dels seus braços. Va ser pintat gairebé al final d'aquesta etapa, quan la seva paleta de predominants blaus, malenconiosos, esdevé una mica més clara, però encara amb ombrívols grisos i blancs. Aquest quadre és el punt més alt de Picasso en la seva representació d'humils i marginats. La dona inclinada, amb les darreres restes de forces després d'un llarg dia de treball, es recolza sobre la planxa. La cara esgotada, vençuda, sobre l'esquena i les espatlles, les càrregues d'una existència de pobresa i resignació. La planxadora s'emmarca dins d'una nova forma de pintar en què el traç incisiu i feridor determina perfils rotunds i de marcada angulositat, donant lloc a figures humanes inquietants. Ofereix la imatge d'una dona de fesomia demacrada i rostre inexpressiu que planxa sobre una taula acompanyada d'un bol amb aigua per emmidonar la roba. La primesa i el color cendre de la figura expressen clarament el cansament d'una dona exhausta per la feina. Pel que fa a l'anatomia, Picasso utilitza un recurs que ja s'aprecia al vell guitarrista sec pintat l'any anterior a Barcelona. L'espatlla de la figura es converteix en un angle extrem des del qual cau tot el pes del cos sobre la planxa de ferro, que es revela com l'objecte de patiment i en què es marca tota la gravidesa. El perfilat angulós de les formes, que s'evidencien escanyolides i fràgils sota un cenyit vestit, accentuen la rigidesa geomètrica de la composició, aconseguint amb això l'objectiu de transmetre el silenci i la solitud de la pobresa. L'àpat frugal i la dona del corb assenyalen encara la fidelitat de Picasso de 1904 a l'esperit de l'època blava, però és clar que els aspectes apuntats a la vida, com el relleu convertit en baix relleu, l'ombrejat en els contorns, el blau discret barrejat amb ocres, la pintura lleu, tendra i delicada, fan derivar l'estil
cap a un desig de perfecció formal gairebé preciosista com el que dona caràcter a la dona del cor. Gairebé prerrafaelista en el rebuscament del seu grafisme, és un guaix que representa a Margot, la fillastra de l'amo del Lapeng Agil, que havia domesticat un corb. Retrata una figura oprimida amb una palidesa malsana. El fons blau pastel, aplicat després del dibuix, enfatitza encara més la blancor pedregosa de la pell. Tot i que el corb era la mascota domesticada de Margot, les seves associacions simbòliques amb la mort eclipsen la relació afectuosa. Amb els dits anormalment allargats, Margot acaricia suaument la seva mascota mentre s'inclina cap endavant per besar el cap de l'ocell. Els seus ulls tancats i la seva cara magra enforteixen l'afinitat implícita amb la mort. El 3 de setembre del 1904, Picasso va gravar l'aiguafort L'àpat frugal sobre una planxa de zinc en la qual amb anterioritat Joan González, germà de l'escultor Juli González, havia començat a gravar un paisatge. Va veure la llum al taller de Picasso al Bateau Lavoir. En aquest mateix edifici vivia el barceloní Ricard Canals, artista amb el qual Picasso va mantenir una relació estreta d'amistat durant aquella època i que el tutelà en la nova aventura artística de la tècnica de l'aiguafort. Considerat el veritable punt d'arrencada del Picasso gravador, hi veiem una parella de comensals que comparteix un àpat frugal. Damunt la taula, sobre les estovalles blanques, uns bocins de pa, un plat, dos gots i una botella de vi buits. L'atenció de l'escena es concentra en la parella. L'home, sec, té el cap girat en direcció contrària a la dona i li recolza el braç i la mà, extremament allargada i esquelètica a l'espatlla. La dona, d'ulls grossos i mirada lànguida, fita l'espectador mentre se sosté la barbeta amb la mà, també llarga i esquelètica. Un joc circular envolta els torsos de les figures escardalenques. Si des del punt de vista temàtic l'àpat frugal s'integra plenament en l'anomenada època blava, com palesa la presència de dos dels temes recurrents d'aquests anys, la pobresa i la ceguesa, des del punt de vista estilístic, la distorsió acusada amb què estan figurats els dos protagonistes els apropa al manierisme del Greco. Amb aquesta mirada punyent a la desesperança de qui ho ha perdut tot, fins i tot l'esperança, Picasso va donar pràcticament per conclosa l'etapa blava i no va tardar a encetar l'anomenat període rosa, centrat en el món del circ i de la comèdia de l'arte, un univers poblat d'éssers humils, però no mísers com en el període anterior. Un esdeveniment important havia de capgirar la seva vida, el seu sistema de valors i el seu art. Fou l'encontre amb Fernand Olivier, de nom Amélie Lang. Fernand, casada amb Gaston de la Bombe, era una dona molt atractiva que estava amistançada amb algun dels artistes del Bateau Lavoir. Un dia de tempesta, el mes d'agost del 1904, es refugià al portal quan hi havia també Picasso, i aquest intentà immediatament besar-la. Aviat foren amants, però fins al cap de bastants mesos no van començar a viure junts. Seria la primera vegada que l'artista vivia amb una dona. Finalment, entrem al 1905, any de transició cap a l'època rosa. Aquest acròbata i jove arlequí correspon al final de l'època blava i a l'inici de l'època rosa. El tema del circ i els comedians ambulants es revela amb més vivesa en el període rosa de l'obra de Picasso, quan es converteix en assidu del circ Medrano, situat al costat de l'estudi de l'artista a Montmartre. Precisament, el jove ros de posat malenconiós, vestit de blau, verd i rosa salmó, que va fer de model per a l'Arlequí el 1917, és el coreògraf i primer ballarí Leonid Massine, que havia esdevingut un bon amic de Picasso a Roma. És una figura idealitzada i romàntica, somniadora i etèria, meditabunda i submergida en el seu món privat. El cortinatge vermell,
la balustrada i els colors pastís del vestit són els mateixos que veiem al teló de Parat. A dos acròbates, amb gos, el blau i el rosa es barregen en la composició. Per això no és correcte parlar de fases, sobretot a l'obra de Picasso, ja que no hi ha mai solució de continuïtat i tota experimentació pot ser represa en qualsevol moment en conjunció amb altres. Sovint ens trobarem davant d'obres en les quals es fan servir tècniques i estils diferents en aparença contradictoris, per donar interpretacions diferents d'una mateixa realitat. En aquesta obra hi ha dos saltimbanquis, un vestit d'arlequí. Aquesta màscara és molt recurrent a la iconografia de l'artista. Sembla que li apassionava, sobretot, el dibuix a rombes del vestit. De vegades, Arlequí apareix fora de la pista, entre els altres saltimbanquis i acròbates, o bé, com en aquest cas, al costat dels més petits i amb un gos, l'animal preferit de l'artista. A diferència de les figures de vells secs i malalts de l'anomenada època blava, els dos acròbates semblen moure's en un ambient tridimensional. Darrere dels dos joves s'entreveuen cases. Els fons plans i anònims d'abans, sense referència a cap lloc ni temps, són substituïts ara per lleugeres indicacions paisatgístiques. Tot i la seva edat juvenil, els dos artistes de circ tenen la mirada perduda en el buit, trist. Els envolta una atmosfera d'incertesa i precarietat i estan com a extraviats, igual que la noia de Mallorca. Aquesta jove retratada apareix aquí sola. Picasso sembla captar sobretot el seu aspecte rodamont i malenconiós. De cos prim i sec, té la mirada absent i està sola, conscient dels sacrificis que comporta la vida nòmada. El vel, que des dels cabells li cau delicadament sobre les espatlles, emmarcant-li la cara i la mà de llargs dits afuats, li confereixen una elegància sòbria i una actitud sinuosa i plena de gràcia. Per la seva banda, Nen amb gos pertany també a l'època de transició entre el període blau i el rosa. La delicada imatge infantil es transmet en tons suaus i serens. En el tractament, no hi ha cap mena d'exaltació i decaïment. Els delicats trets del rostre del nen, a la seva figura angulosa, a la cordialitat amb què el nen col·loca la mà sobre el cap del gos, s'amaga un profund sentiment d'inspirada humanitat. Aquell primer any, de l'estiu del 1904 al del 1905, l'art de Picasso va sofrir una gran metamorfosi. El retorn dels inferns es produïa a París, en el moment de l'esclat de l'amor de l'artista per Fernande Olivier. Va entrar sobtadament a l'anomenada època rosa, rosa en el sentit del color, com rosa en el de vi en rosa.